Me cago en Déu, 2.000. Ah, no, 20.000. Ah, pensava que eren 2.000. Per això han sortit els números. 20.000, 40.000, 60.000, 80.000, això són 100.000. Sí, i aquí compta. 100.000 per aquí, 10.000. Quants me'n dones? 6. Thank you.
tia que va sortir. Sí, sí. Amigo! Sembla que sentia.